meva mare va tenir Alzheimer. Jove, als 51 anys, Hi ha molts records que no voldria oblidar, sobretot. Recordar-ho tot. Me'n recordo una vegada, Les converses que teníem quan el meu pare se n'anava a treballar, La meva mare estava a la residència. Un dia vaig anar a veure, ella no sabia mai qui era jo. Vaja, ni ningú. i ella ja estava malalta, em venia a buscar al llit i ens ficàvem allà totes dues al seu llit. i jo estava molt trista, molt trista, molt trista. Tenia molts problemes. I una de les cuidadores li va dir: Conxita, qui és aquest noi? I la meva mare va dir: és el Toni, el meu fill. Estàvem dinant i la meva mare em va dir, diu, saps què passa? Quan ets jove et vols morir sempre i quan et fas vell no et vols morir mai. I parlàvem, jo li explicava coses de les gires, ens abraçàvem. De la mateixa manera que el dia que es va morir, que estava a la clínica, jo la vaig deixar al migdia, li havia portat unes flors que li havia deixat a la tauleta de nit i la vaig deixar un moment per anar a casa i tornar i dinar. I em van trucar dient-me que s'havia mort. Aquell dia era el dia de la mare. Hi ha molts records Que no voldria oblidar, sobretot. Recordar-ho tot.